és la Blanca, i avui han vingut els companys de la policia local d'Olot, que és el capità l'Alonso i l'agent Soto, i també ha vingut la nostra amiga la Roser, que és ensiniestradora professional de gossos d'obediència, i ella és, per exemple, la psicòloga dels gossos. Jo tinc el meu gos, dic, Roser, això ho fa malament, ella ve i t'ho soluciona. Farem tres demostracions. Primer sortirà la Blanca, que farà una demostració en actiu, que en actiu vol dir que quan ella detecti la substància que està entrenada, marcarà amb la poteta. I després sortirà l'Alonso, que ho farà en passiu, que el gos, quan detecti la substància, farà un tomba, es quedarà quieta. Ja veureu. Després sortirà la Roser i farà una demostració amb els seus gossos d'obediència. Farà un joc amb el gos i us deixarà tocar el gos, també. I després, si us porteu bé, tenim una sorpresa. Bueno, ja la sorpresa és el Jam, que és el futur policia de Lloret, i ara està aprenent. I després, la Roser també ha apuntat 3 gossos més, que us deixarem tocar els gossos i podreu fer preguntes, vale? Ara, si us voleu posar una mica més cap a la dreta, veureu com fa la demostració. La substància el que farà és saltar-se o tombar-se. Això també ho fan els gossos d'explosiu. Per no trencar o no fer detonar els explosius, marquen tombant-se o saltant-se. Si la Nala també ho fa això. A ella ja l'ha vingut l'olor, ja ens aniria directe. ¡Bravo! ¡Muy bien! ¡Bravo, bonita! ¡Muy bien! ¡Bravo! Després, quan troba la substància, s'ha de jugar molt amb el gos perquè estigui motivat. És el que li agrada jugar, ells busquen per jugar. Per això, per jugar una mica. Vinga, ensenyar! ¡Vamos! ¡Muy bien! Alguna pregunta? Cada dia tenim que treballar amb ells. És com quan anem a estudiar, tenim que estudiar fins a 8è o fins a la universitat, però els gossos igual. Tot el dia liats amb els gossos, aprenent i sobretot molta constància. En els gossos, a vegades us hem mossegat com no ho volem fer. Jo tinc moltes queixalades de la gossa, però no perquè no vulgui mossegar, perquè ella té tantes ganes de treballar que està tan nerviosa que comença amb la testa a fer-se. Moltes vegades millor m'amossega, però de seguida me deixa anar. Però no m'amossega perquè em vulgui mossegar, és perquè està molt estimulant. La Nala té... Quants anys té la Nala? 1 any i 9 mesos. La Blanca té 3 i el Jan té mesos. Espera, ara farà una demostració la Roser i després podreu fer totes les coses que vulgueu, vale? T'hem ensenyat quan camina no s'estira de la corretja. Seu. Quieta. Que la que es quedi quieta. Mira. Quieta. Quieta. Torno. Rep. Vale. És una gossa molt joveneta, per 8 mesos. Llavors, pot fer més temps per menjar. Ja t'he dit. Quieta. Ja trobarem la Cira, que és més petita. Cira és un border collie, que és un gos de pastor d'ovelles, té cap a 2 anys. És un gos que van trobar en una gossera i el van rescatar. Esperem una mica d'enregistrament bàsic. La Cira és una gossa recollida. La Cira no havia de ser gos policia, era una gossa que una gent no volia i ens vam quedar.
I llavors li agradava molt treballar, li encantava jugar amb la pilota, li encantava buscar coses i vam dir, ostres, com la preparem? I vam decidir subministrar-la. I és una cosa que també busca drogues, busca substància, també. Li agrada molt treballar i m'ensenya moltes coses. Això que tenim és un mossegador, és el que és el seu premi. Diu, mira, m'agrada mossegar això. També n'hi ha cap a la banda, cap a l'altra. És molt important també que tingui control sobre el mossegador. Quan li diguem deixa, deixa. Quan et deixi agafar, agafi. Ara hi passarà mig a les càmeres. Farem les dues potes saltant. ¡Wow! ¡Mira, mira! Espera, también lo hace. No se cae. Ja està fent l'osito, que s'es quedi dues potes. L'altra pota. I al final xoca. El xocarà molt. Ja està el compra de l'escala. Ara també sortirà un altre jugador de la unitat de Lloret que es diu Jackie, és un mascle, ja veureu que és supergran, també és un mali, i aquest marca en actiu. Heu vist, té molta presència, és molt gran i també fa... No, aquest és un mali. És el germà de la Nala. D'aquest ret ara, la Nala, d'aquest és en Jake, ¿vale? Un any i 9 mesos, igual, pastor belga malinois, i fa el marcatge com la blanca. ¿Vale? Quan detecta la substància, rasca molt. ¿Vale? És un marcatge diferent. Sí? Chicos, què passa? Però aquest rasca molt, eh? ¡Bravo! ¡Muy bien, campeón! ¡Muy bien! ¡Muy bien, guapo! ¡Este perrito! ¡Muy bien! ¡Muy bien, chico! Bueno, pues ara tindreu el plaer que sereu els primers nens que veieu en Jaume, Bravo! que és el futur policia de Lloret. Aquest és el futur de Lloret. Ja tenen dos, ja l'estan començant a ensinistrar perquè sigui el futur K9 de la policia local de Lloret. I clar, per ell també avui és un dia d'entreno, perquè avui ara amb vosaltres està entrenant. A poco. ¿Te muerde? No, pero está estupando. Es suave. ¿Cuánto pesa? ¿Cómo? ¡Oh, le he mirado! La mini y el Troy. Tan chiquitos. Hombre, te lo estás mirando. Que lo estáis agobiando. ¡Hostia, ¡Te están mirando! Está lavando la cara. No le gustan las crestas. Falta jabón, crestas, ¿eh? Més gran, o la Nala, o qualsevol gos policia, què faríeu? Hombre. No, porque si no te puedes... ¿Qué te piensas? ¿Que no tienes memoria? Darle la mano. ¿Qué? Yo tengo memoria. Què és el primer que tenim que fer? Jugar policia. No. Sí.
Lo primer que tenim que fer, si volem tocar el gos, és demanar permís. Perquè imagina que és un gos d'atac o és un gos que és molt agressiu i li posem la mà i es pot mossegar. Ja sigui gos policia o no. Sempre que veiem un gos gran o petit és demanar permís al propietari o al policia si podem tocar el gos. Perquè, per exemple, en Jam, la Lana, són gossos que estan acostumats als nens, però hi ha gossos que millor no estan acostumats als nens i pot mossegar. Sempre tenim que demanar permís. Després, d'aquí qui té gos? Què fas quan vas a passejar el gos? Com ho fas? El portes amb una cadena, lligat. I quan fa caca, què fa? Molt important, si tenim un gos no és dir, mira quin gos més maco, tenim unes obligacions que és recollir les caques dels gossos i sobretot ser responsables del gos. Perquè no el podem portar deslligat perquè podem provocar un accident o podem provocar que el gos se'n vagi corrent i sigui un altre gos petit. Perquè la Blanca, al principi d'estar aquí la van atacar 3 americanos Stanford, quasi me la maten. Per què? Perquè el propietari va ser imprudent i el portava deslligat. Sempre, quan tenim un gos, tenim que ser responsables. No recull ningú. Pues això està molt malament. Perquè sabeu que si el gos fa caca i no la recogió, podem multar, no? Sí. Una multa, no? Això cada 7 tindrem que dir als pares, papa, recull la caca, que si no es multarà. Teniu preguntes? Voleu fer alguna pregunta a l'en Soto, a l'Alonso o a la Roser? Soto, digues. Va néixer? Són cadells, com els nens petits. Això és que el dia a dia has de donar una mica d'educació. Sí, no de plorar. Aquí són tots germans, està el pare, la mare o... No té res a veure. És un pastor belga, malinois, que sé que és la germana del que té allà, que és un mascle, que aquest és un pastor alemany. No té res a veure. I ell tampoc. Són 2 germans i un cosinet. Sí. Són amics de treball. Pedres? Eren pedres, la substància que hi ha... No, és una substància que després el professor explicarà el que era. No. Això ja farem un altre dia una altra classe, és un altre tipus de substància estupefaent. Vale, ara, si voleu el grup reduït, podeu anar tocant els gossos, però a poc, sobretot no aneu tots a la vegada. Vale? Podeu anar tocant la Nala, no hi ha problema, no, la Nala, en Jam, vale? Ah, sí? Sí. Vols donar més premi? Si no, vols donar premi? No? Vols donar premi? Perquè les pedres... No, això són menjar, això és Frankfurt. La llum No, no s'hi poden donar mai, això són fulles, veus? Aquí, veus? Això, ja veuràs. La mà ben plana, la mà oberta, així. Soc el caporal Alonso, de la policia local de Lloret, i avui estem aquí a Salt, a la població de Salt, amb unes jornades de formació i col·laborant amb els companys de la unitat canina de la policia local de Salt. Nosaltres el que estem aquí és per fer una miqueta de formació a les escoles, perquè els nens sàpiguen el que són, com tractar els animals, els gossos, donant 4 instruccions i 4 consells perquè sàpiguen com tenir una mascota a casa. També aprofitem per seguir amb la formació que anem fent amb altres policies locals, altres municipis, i col·laborant amb aquests municipis fem les jornades de formació
que anem fent cada X temps, cada X mesos, i avui ha tocat aquí aquesta població i ja veieu, aquí tenim en Llamp i els nens que estan disfrutant moltíssim. Hosti, que Déu! Toqueu, no passa res. I només té llum, vols jugar. Hosti, pobre Caleb! Soc en Miquel i soc mestre de 5è del Col·legi Les Deveses i jo crec que és molt interessant per als nanos la visita de la policia als gossos perquè poden veure des de prop el que és una actuació policial i poden conèixer més de prop i se familiaritzen molt en el que és la societat. És una activitat molt interessant per acostar-los a la societat real. Ell sol, de caminar. Ah, no, la meva... Sí, però si és la teva gossa la coneixes, però aquesta no la coneixes. Puc jugar amb això amb ell. Ui, Ja, perquè quan se veien, no? Perquè pot ser que si no sigui teva, quan la toques per l'aire és com si poguessis treballar amb ella, llavors els gossos s'espanten. Sí, és com picant. És com dir que te vull pagar, llavors si t'has renyat... Vaig a parlar-li. Una rimbella només, no? És veritat que quan puja la cua i la mouen molt va dir que estan xics. Sí. Ara que no me Que tinc poc. Molt bé. Mous una mica suau, ho he de fer molt suau. Jo? Anem fent suau i llavors et dius, deixa?